Tot i que aparentment podria semblar que la Llucieta i els rovellons conduiran pel bon camí fins al naixement de Jesús, de ben cert que ha sigut tota una sorpresa pel públic on la modernització dels diàlegs i dels personatges juntament amb l'espectacle ha deixat bocabadat el públic amb un gir de guió del text de Folch i Torres. Doncs la idea d'aquesta obra, d'aquesta modificació de Pastorets, va ser a partir de parlar amb els actors, a veure què és el que volíem fer. Llavors, sí que molta gent ens havia dit no tenen res a veure amb els Pastorets, això que esteu fent és completament diferent, però la gent sortia molt i molt contenta, aleshores vam decidir crear com una espècie de transició des dels Pastorets tradicionals fins a una cosa molt més esbojarrada, que és el que estem fent actualment. L'auditori de Bellavista es va omplir de gom a gom per veure una obra innovadora de la companyia de teatre El Coverol, que va fer partícip al públic en el desenvolupament de la història i la representació de l'obra. Doncs com a novetat aquest any el que hem fet ha sigut fer participar el públic. O sigui, durant la funció hi ha en diversos moments on necessitem l'ajuda del públic i el públic ha de fer diferents accions. Hi ha alguns que pugen a l'escenari, tothom ha de fer unes votacions per veure si decideix si Llucieta i Rovelló van a les calderes o prefereixen que se salvin. Llavors, la cosa més novedosa que hem fet aquest any ha sigut aquesta, incluir el públic perquè se senti molt més partícip d'aquesta història. La transició als Pastorets va fer fins a dues funcions a l'Auditori de Bellavista, la primera el dia 7 de gener i la segona el dia 15 a 6:45 de la tarda. Fins a 25 persones han treballat a l'adaptació d'aquesta obra, on s'han seleccionat els actualitzats fragments perquè l'espectacle estigués assegurat.